Benvinguts a aquesta tertúlia de dimarts 2 d'abril, tertúlia 105 de la temporada. Tots els anys, la col·lecta que realitza el Divendres Sant a moltes parròquies de tot el món es dedica a Terra Santa, al manteniment de les esglésies que segueixen existint a Israel i Palestina i a l'ajuda als cristians que hi continuen residint, moltes vegades al davant de petits comerços que viuen dels viatges dels pelegrins. La guerra que du a terme Israel a Gaza i les agressions contínues que comet Cisjordània ha provocat en part la fugida d'alguns d'aquests cristians i la solidaritat de tots amb els veïns palestins horroritzats davant la brutalitat de l'atac desfermat per Netanyahu. Alguns han intentat portar aliments, aigua i medicines a les víctimes palestines, però han estat rebutjats una vegada i una altra per les autoritats israelianes que han arribat a tal grau de deshumanització que és impossible que puguin fugir ells mateixos dels seus efectes en el futur. El govern israelià ignora olímpicament totes les crides a l'alto al foc, a l'entrada contínua d'ajuda humanitària a Gaza, però el que no podrà ignorar és que els tribunals internacionals acabin per condemnar Israel per crims de guerra i per crims contra la humanitat. El mal que hauran fet Netanyahu i els seus socis, no només Palestina, sinó també Israel, ja no tindrà remei. Obrim aquesta barra lliure, tornats de les vacances de Setmana Santa, unes vacances de Setmana Santa passades per aigua, però una aigua que necessitàvem, que seguim necessitant i que hi ha pantans. Ahir vaig estar al pantà de Sant Ponç i de debò que el veus i et cauen les llàgrimes per la manca d'aigua que encara patim. A Deseslles, com a maquinensa, van sobrats d'aigua, però pel que és les conques de casa nostra estem encara molt necessitats. Avui saludem a la regidora Mariona Oms, benvinguda, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies, Pilar. Tenim molts temes dels que tractar i que segur que sortiran aquesta tertúlia. Xus Pérez, benvinguda, hola, què tal? Hola, molt bé. La Mona B, de Pasqua. Bueno, jo en modo Semana Santa. Sí? De processó? De veure. Sí, la Mona, la Mona ahí. Sí, sí, sí. Que ara pues, soc la padrina de saber que de tothom. Molt bé. Perquè no està el doctor, doncs pues, me toca. Així quantes mones has hagut de comprar? Bueno, no, poques, 5 o 4, 5. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Poques diu. Valentina, un tot benvingut. Molt bé. Avui en dia, de tota manera, les mones ja, quan tenen una certa edat, van a cop de bisum i ja està, i no, ja no es fa la tradició de la mona. Però bueno, la pilota de xocolata sempre està bé. Sí, home, i l'ou de xocolata. L'ou de xocolata. Jo he posat tota la taula con ous perquè parava de decorar. I, bueno, molt. I la primera vegada que jo estava, bueno, la primera vegada no tenia ni nens ni res, vam venir uns des de l'institut. Vol una rifa per la mona? I ai, m'agradaria, però que no tinc on posar-la. I marxar de on pensar, aquesta, pensava que era una mona. Una mona de... Bueno, no veguis cas, la meva veïna, la família... Està bona. No tinc on posar-la. La meva veïna, la família la té a Madrid i la nena anava a escola i, clar, va explicar que per Pasqua es menjaven una mona i que per la nit de Nadal que picaven un tronc. I parlo de fa uns quants anys, i les professores van cridar a la mare i van dir, aquesta nena no està bé, perquè miri què ens ha dit. I llavors va acabar la nena fent un treball, quan va ser una mica més gran, explicant les tradicions catalanes. I ara és habitual, perquè veus informatius, em sembla que era ahir a Telecinco i Televisió Espanyola, que parlava de les mones de Pasqua en Catalunya. Mm. Però fa 25 anys no se'n parlava. Duríem pensar que aquesta nena ha d'incrementar la medicació perquè no se'n sortirà, exacte, pobreta. Exacte. Entre la mona, el tronc, i van dir que és un gent rara. Sí, bueno, i més coses. Bueno, sí, ja ho tenim, això. Sí. Sí. Coses jo, una mica per lliure. Sí. La meva dona sempre ha fet la mona. La fa ella? Sempre la fa ella. Fa la mona? Sempre. Ai, bueno. Tot, i jo els dic, però bueno, descansa, que és això, que... No, no, no. Jo t'arriba la mona i a fer la mona, tu. Cada vegada. I a vegades sempre hi ha algun tema que sigui important. Tu, quan el fill se feia la casa a Navarcle, va fer la casa. Quan havien comprat un cotxe, ficava el cotxe, tu. Ha quedat allista. Tenia, la seva mare tenia molta traça, m'ensenya i la fa. Té una final i diu, bueno, bueno. I en lo del tronc, tinc una anècdota, la meva neta de Guatemala, que va vindre aquí un any, i quan va tornar a col·legi allà, va explicar lo del tronc. Sí. I va sortir de classe plorant, perquè li deien, com aquesta no està bé. Aquesta s'està inventant la història, tu. Aquest any la figura que s'ha posat més a les mones és de la Aitana Bonmatí i també de la Barbie. Han sigut les dues més celebrades, per dir-ho d'una manera. Bé, les vacances, per això? Bé, he estat a punt d'anar-me
a Israel a veure si posava la pau jo. Ja no ho vam aconseguir una vegada, Toni, no cal. Per això, vull dir que el sembla que hi era aquella és una vegada, vergonya. No? És que la Mariona i la Xuxa Garnó i la Mariona tampoc. És que una vegada se'm va ocórrer la genial idea de fer una tertúlia, llavors les feien dinant. Sí. I vam fer una tertúlia a l'Ateneu, parlo de la primera temporada, era, crec, sí. I fa 24-25 anys, i se'm va ocórrer convidar a una senyora que era jueva i que parlava el castellà perquè ella, els seus pares havien fugit de l'Holocaust jueu d'Alemanya, van a viure a Argentina i parlava castellà, i se'n va anar a un quibuz, allà es va enamorar i se'n va anar a viure a Israel. I estava a Barcelona. I a la vegada teníem un tertulià que era musulmà. I els vam posar en el mateix programa, vam pensar a veure què passa. No ens en vam sortir, perquè l'una no sortia del Moisès i l'altra no sortia del Mahoma. I allà ens vam quedar. I per tant, jo quan em diuen que fan, perquè ara fa poc van fer una xerrada, no sé on, aquí a Manresa van fer una xerrada d'aquest tipus, i no se'n van sortir tampoc, és que és impossible. És molt difícil. Però a la tertúlia sí que van venir diverses vegades. No, sí, però, a la tertúlia, aquí a la taula. Al final vaig posar pau. Sí, i ella va venir. La vas acompanyar a l'estació, em sembla, aquella senyora, que la vas acompanyar a l'estació. Sí. I va fer la gran xerrada. Anem d'això, me deu un cuscú, el Mohamed Ali aquest, que va dir que no faria un arròs i encara lo estem esperant. Sí. Com l'arròs. Com la mariscada com del Valentí. Com els hi deus una mariscada. No, les meves... M'apunto. Estem esperant l'arròs del Valentí. Ui, aquí el que havíem fet. Ja fa 25 anys. Ja cobren antiguitat, Ja ho he dit. Si intentes posar pau, és totalment impossible, perquè parlen dos llenguatges diferents. És que són... És com una via de tren, no? Cadascú té el seu argument. Són vies paral·leles, no hi ha transacció. Ara, entre això i la crueltat de les israelites. Sí, perquè realment el poble jueu... Són cruels, són genocides. Però el poble jueu és un poble que ha estat sempre esclavitzat, humiliat, i ho estan fent ells ara. Ara igual, però és molta llenya. Jo havia estat per Àsia, perquè m'agrada molt i tal, i allà és molt típic que quan acaben la mili, clar, els homes fan 3 anys i les dones fan 1 any, per tant... després se'n van a viatjar i després se'n van a estudiar, o sigui, estudien després d'haver passat per la mili, d'haver fet un viatge per Àsia, i així, i són molt durs. Jo recordo d'haver-li demanat perdó a un israelià i dir, però què dius? Yeah. Bueno, perquè em demanes perdó, sou uns polites, aquests anglesos i europeus que sou tan finolis. I tu dius, bueno, perdona, saps? O sigui, m'acabes de... Acabem de xocar. Yeah. És urbanitat, no? Són molt durs, no sé, jo tinc aquest record de persones com molt superbes. Sí, molta supèrbia. O sigui, no han paït mai lo de l'Holocaust i llavors ells fan lo mateix. No han paït mai res, perquè et dic, o et parlen del Moisès o et parlen de quan els van fer fora els reis catòlics, o sigui, sempre van enrere, no, o sigui, no van mai endavant, són com els crancs, no van enrere. I ara s'aferren al tema de l'Holocaust, que evidentment és molt bèstia. Sí, però sí, ara... Però abans s'aferraven a tot això, vull dir, ells es consideren víctimes absolutament de tot. I clar, és que d'Anglaterra també els van fer fora, de tot arreu on han estat. Però això l'haurien de pensar, també. Que ara tenen també, molts diners, perquè hi ha tots els grans terratinents americans, que són gent amb molts diners, que els han abocat a Israel. Però és que s'estan vulnerant tots els drets, tots. O sigui, hi ha gent que està fent cooperació internacional que està tornant dient el que estic veient a Gaza, no ho veia des de feia molts anys, dècades. Però, a més, i tot i que Ucraïna ha sigut dur, Quan eren petits... Nos ensenyaven a matar jueus. Sí. Te'n recordes que... En les aldees, a jueus, con las rames. A mi no m'ha arribat. Jueus. Arribava... No. Home, és que no veia una... Negro, jo soc més jove. Primer era el Dijous Sant i després se va acabar el Dissabte de Glòria. Era el dia en què, con las carracas i això, representaven... Sí, com aquí la canalla. Que anàvem a matar jueus. Jo me'n recordo, quan era petit, que la canalla esperava molt, perquè el Dissabte de Glòria, en Andalusia, era molt típic, col·locar les ampolles de vidre, anaven con aigua bendita i se tirava per los recons de les cases perquè els diables no tenien. I quan acabaven, no les donaven a la canalla i llavors allà disfrutaven a pedrada límpia dient que era matar jueus. Per això la religió cristiana no l'ha fet sempre, que hem de matar els jueus. Bueno, però no, era una metàfora. Claro, no es pot comparar. Era a l'època nostra. No es pot comparar amb ahir com a bombardeia. No, la de Sevilla no.
No, va ploure molt aquest dia. No, perquè plovien, tu. Sí, sí, però sí, que sí. Van veure, no. Sí. Algunes sí, però una altres no, tu. Però bueno, aquí ha sigut aquí un sí, èxit. Aquí sí, la de Manresa va sortir. Sí, sí. La sortida es van encallar el que és el trencall del Passeig de la República, van estar molta estona, perquè, no sé, es van callar la processó, però després sí que va anar fluida i realment després la tornada, a la tornada hi ha poca gent, perquè és molt tard i la gent ja ha marxat. A la sortida, molta a la gent. Seu i tots els carrers estaven plens, però i l'han escurçat, perquè ja no es passa ni pel passeig, ni per Cri-Rei, ni pel carrer Guimarà. Però així i tot, la tornada no hi ha manera de que... d'aquí hi hagi gent. En fi, anem a parlar que tenim molts temes sobre la taula amb la regidora i hem de començar pel tema de les residències, a veure. Va, per quina pàgina passem? Perquè ja ens hem perdut tots plegats la residència del Xup, que al final no serà residència, una residència privada que no se'n sap res més, que sembla una cosa, no sé si és que és amagada, que no es pot explicar, que és un Guadiana, però què passa amb aquesta nova residència privada? A veure, comencem per aquí. Comencem per fa 4 anys, quan jo vaig arribar de regidora, ja s'havia donat la llicència per construir aquesta residència d'Orpea. Privada. És privada. És privada i vull dir que el primer cop que els hi vaig preguntar per què havien triat Manresa per fer una residència privada, em van dir que perquè el diari no para de dir que falten residències. No? A Catalunya i a Espanya, les residències... No es planifiquen, no hi ha una planificació que digui aquí en calen 3, aquí en calen 4, no és com les farmàcies, per exemple, que tenen unes quotes, no? Tot i que tenim les taxes de dependència i hem de tenir unes places de dependència, qualsevol persona pot construir a qualsevol lloc i si el seu projecte és viable i el sòl ho permet, la llicència s'ha de donar. Per tant, es va comprar un terreny per fer un equipament de manera residencial. Jo encara no havia arribat a l'Ajuntament, però igualment, és igual, també s'hauria donat, perquè és que complien els requisits. I després es va comprar a sota la culla, també uns altres operadors privats, bascos, van comprar un lloc per fer una residència privada, també. Val? Perquè totes les residències que es fan actualment són privades. O sigui, en realitat s'han construït un parell de residències públiques en els últims 10 anys. Sí? I les residències que es fan, el que fan és concertar places, i llavors es converteixen en públiques, sí? Perquè el sector, per exemple, la residència Sant Andreu, vosaltres diríeu que és privada o que és pública? Mig i mig, no? Concertada, no? O no, concertada. La residència és privada, perquè la Sant Andreu és una fundació privada, sí? El que passa que el 60% de les seves places són concertades i, per tant, són públiques. La residència de la Sagrada Família és pública o privada? Privada. És privada, però té places públiques, també té places concertades. La residència de la Font dels Capellans és privada o és pública? Pública. Aquesta és pública, sí, però és de gestió delegada, és una entitat privada qui la gestiona. Uh-huh. Sí? Per tant, sí que té les places públiques, però és una gestió de tercers, que en aquest cas és Suara, que és una cooperativa, però en realitat és una empresa privada qui està gestionant aquesta residència. Per tant, el model escola no ens l'hem de treure del cap. No hi ha un parc d'escoles públiques i un parc d'escoles concertades, no hi ha un parc de residències públiques i de residències concertades. Residències públiques a tot el país n'hi ha 16 i totes tenen més de 40 anys. O sigui, són fetes fa molts anys. Algunes d'elles inclús són de l'IMSERSO, són del Ministerio, com és la de Sant Llorenç Savall o la de Reus. La de Reus estan en vies de tancar-la perquè, a més, cau a trossos i s'ha de fer una altra residència i ja veuran si la poden fer o no. El que passa és que molts ajuntaments, en el seu moment, a partir dels anys 80-90, nosaltres també ho vam fer, van fer residències, sí? Però es van dedicar a la part social de les residències i el que feien era tenir llars residències, gent que no tenien família, o que no els podien cuidar o el que sigui, els serveis socials se'ls quedaven, sí? Aquestes persones tenien unes places que pagava íntegrament l'Ajuntament. Quan la llei de la dependència va entrar en vigor, que va ser l'any 2006, alguns ajuntaments van transformar les seves places socials en places de dependència. Manresa no ho va fer. Manresa sempre es va quedar amb les places pagades per l'Ajuntament. Mai va voler delegar en la Generalitat les places concertades. Per tant, com a ajuntament no som titulars de cap plaça pública. No en tenim. Val? I no hi ha compra de places públiques des de fa molts anys.
Per tant, nosaltres no tenim places. Per què Sallent pot construir una residència? Perquè Sallent ja en té una de residència, que té places públiques. Llavors el que fa bàsicament és canviar la ubicació. Construeix una altra residència, però ho fa amb unes places que trasllada. Però les places concertades ja les té. Sí? Castellgalí va fer una aposta molt important l'any 2009, em sembla, per construir una residència. Van fer una residència en la que se'ls va prometre unes places concertades. Aquestes places no van arribar, per tant van haver de construir una residència amb fons públics de l'Ajuntament de Castellgalí, privada, amb places privades de 2.000 euros. I només van aconseguir 7 places públiques. Ara ja en tenen més, en tenen 15, ho han aconseguit d'ampliar una mica. Però tot i així tenen 87 places. I només en tenen 15 de públiques. I fa 10 anys que s'esperen. Sí? Llavors, quan nosaltres vam arribar, hi havia la promesa, aquesta promesa que també els hi van fer Castellgalí, que concertarien 60 places. La promesa qui la fa? La promesa la fa el Departament de Drets Socials. Val? I la fa a la regidora anterior a mi. No compleix aquesta... Llavors, arriba la... No, no compleix. No només no compleix, sinó que després de la pandèmia ens diuen que tots aquests documents que s'han signat no tenen validesa legal i que, per tant, quan hi hagi la planificació de places noves, ens diran quantes ens podem fer a Manresa. Clar, jo me'n vaig a parlar amb la plataforma i els dic, jo no puc anar a risc, no podem anar a risc. L'Ajuntament no pot construir una residència de 8 milions que acabi sent privada. Que seria la del xup. Que seria la del xup. O sigui, si nosaltres construïm una residència, voleu que cobrem 2.000 euros a la plaça de la gent? I la gent de la plataforma diu, no, clar que no volem. I dic, doncs ens haurem d'esperar que ens concertin les places primer. Sí? Llavors ens en vam anar a Barcelona. A més, jo vaig formar part del govern de la Generalitat i vam demanar, pràcticament, vam demanar, el primer que vam demanar és que hi hagués una planificació. Sí? I aquesta planificació, què ens va passar? Que la planificació es feia per comarques. Què passa? Que el Bages està molt bé de places públiques, però Manresa no. A Manresa li falten places. Per tant, el que necessitàvem era que ens diguessin que érem àrea bàsica pròpia. Que no ens comptessin amb les places del Bages, sinó que ens comptessin places de Manresa. Les places de Manresa estan per sota de la mitjana. Bueno, no estan lleugerament per sota, sí, ens fan falta places. Al Maresme n'hi fan falta més, al Baix Llobregat n'hi fan falta més, però ens en fan falta més a nosaltres que a la resta del Bages, això també és veritat, no? Sant Padó és un municipi molt petit que té una residència molt grossa. Artés, no? Jo vaig dirigir la residència d'Artés i vaig concertar places públiques de la residència d'Artés quan jo era la directora l'any 2009 i 2008, 2009 i 2010. Per què? Perquè en aquell moment podies aconseguir transformar les teves places públiques, que és el que us estava explicant al principi, i és el que Manresa no va fer en el seu moment. Llavors, la Ramona Miró i la Residència Catalunya, segurament perquè no complien requisits, perquè eren instal·lacions molt antigues, doncs mai van transformar les seves places. I per tant, nosaltres ara tenim 15 places que són de l'Ajuntament, que estan a dintre de Sant Andreu, que costen 250.000 euros cada any i que les paguem nosaltres. En canvi, si fossin concertades, les pagaria la Generalitat. Clar, aquestes 15 places les podem portar al xup, però igualment les estarà finançant l'Ajuntament. No podrem ampliar. El que necessitem és que la Generalitat planifiqui i digui, a Manresa falten 100 places. Molt bé. I si vostès construeixen una residència, nosaltres els hi concertarem. I per tant, nosaltres no ens arrisquem a que acabem tenint durant 5 anys una residència privada que a més hem de gestionar nosaltres des de l'organisme públic, que per contractar una persona necessitem 6 mesos i que si falla una gerocultora al dematí tindré una borsa que la tindré al cap de 6 mesos. Que no té cap sentit. Doncs fem les coses bé. Primer necessitem la planificació, després necessitem les places i després la inversió. Sí. Però amb tot això, la pandèmia ha canviat molt. El model de residències està en crisi. El model de residències ha de canviar. Ha de canviar. Jo porto des de l'any 98 treballant en residències. En conec unes quantes. A més, vaig treballar a la patronal de residències i probablement he visitat més de 700 residències a la meva vida, perquè he fet formació a residències durant més de 20 anys. Per tant, conec molt el món de les residències. I crec que tinc suficient autoritat com per dir que el món de les residències ha de canviar i ha de canviar la seva manera de treballar. Però a més és que ara mateix no hi ha un sol tipus de bellesa. O sigui, a la residència hi arribem i hi estem com a molt 6-8 mesos, amb un deteriorament cognitiu molt alt o amb una dependència molt alta i per tant amb un grup de professionals molt grans. Però què ens diu l'OMS? L'OMS ens diu, la de Suïssa,
que el 96% de les persones, quan se'ls hi pregunta, diuen que volen morir a casa seva. Per tant, el que necessitem és un ventall d'altres tipus d'equipaments que no tenen per què ser residències i que no tenen per què ser el domicili, que són serveis que permeten un contínuum assistencial per cada tipus de persona. Quan ens jubilem, tenim una esperança de vida de més de 35 anys. I, per tant, ens aniran passant coses i anirem necessitant coses diferents. Home, 35 anys? Sí, i tant. I més. Dels 65 fins als 90? I més, sí, sí. Clar, i la majoria de dones... Molta gent de 90. Per tant, sí? Per tant, sí. Aquesta esperança... amb 35 anys tu has de planificar. Què és el que vols fer? Bueno... Què m'estan dient? Bueno, la plataforma... jo fa 4 anys que parlo amb ells, demà tenim una reunió a les 4 de la tarda, ells saben perfectament, perquè jo no m'he amagat absolutament mai, sempre he volgut parlar amb el Víctor, ara doncs, no podem parlar, però tenim una relació de molt de respecte, de confrontació, però de molt de respecte, i ell ho sap, i jo ho sé, i ens tenim estima. I amb les altres persones de la plataforma també, sempre ens hem escoltat, sempre ens hem acompanyat, i ells diuen, tu sempre dius el mateix, sí, clar, però és que vosaltres sempre diu el mateix, no? I estem encallats aquí. Però tenim altres coses, jo vaig pel carrer, sóc la regidora de persones grans, i hi ha altres persones que venen a parlar amb mi, i em diuen, quan fareu habitatges amb serveis? Quan fareu equipaments comunitaris on es puguin anar-hi les persones a passar el dia? Quan fareu més coses, no? És que totes aquestes coses també les hem de fer. Per tant, les residències són de la Generalitat i la competència és de la Generalitat i l'Ajuntament pot fer un munt de coses. Llavors, clar que hem de seguir batallant per aconseguir tenir més residència perquè necessitarem que les persones les cuidin molt bé. Però necessitem també habitatges amb serveis, tipus el de la Tresina Torre, que tenim a la Mion, que són una passada. I que a més tenen una part comunitària i tu tens la clau de casa teva, i tens supervisió, i tens SAT, i tens, et sents segur, però en canvi no perds la llibertat. En una residència tu t'has de llevar en una hora, t'has d'anar a dormir en una hora, has de dinar a l'hora que tu et diuen, i a més has de fer les coses tal com et diuen. Doncs si nosaltres volem la llibertat per poder escollir com volem viure, però alhora necessitem la seguretat, doncs posem professionals en un lloc on jo estigui a casa meva. I aquests equipaments ja existeixen. Igualada fa molts anys que ha fet la feina. Va fer uns habitatges preciosos que funcionen superbé. Doncs aquest és el model. Per tant, jo no dic no a la residència, dic sí a la residència, però a la residència el que hem de fer és lluitar perquè aquesta residència ens la facin. Si la fem nosaltres acabarà sent privada perquè no podem concertar places, no tenim la competència. La té la Generalitat. Per tant, quan la Generalitat ens digui escolteu, a Manresa 100 places, val? Quantes de les que tenim ara privades es transformarien? Perquè a Sant Andreu potser també li interessa concertar places i que es converteixin en públiques, les de la Montblanc, per exemple. O potser la Sagrada Família, o potser Mutuam, que són totes privades, i en canvi el servei és excel·lent. I per tant, les seves 35 places es podrien acabar fent públiques abans de construir. I després ja construirem i farem tots aquests equipaments, perquè el tsunami demogràfic és brutal. O sigui, gent gran n'hi haurà moltíssima en els propers anys fins al 2050. Però llevar-vos a les 8, dinar a la 1, anar a sopar a les 7 del vespre, anar a dormir a les 8, de veritat és el que voleu quan envelliu? O voleu estar a casa vostra i que tocant un timbre o una app vingui algú i quan tingueu un problema us pugui acompanyar? Valentí. Ela, eh? No se li pot discutir absolutament res del que diu la Mariona, perquè a més ella diu que és una persona absolutament acreditada per poder dir el que diu i en coneixement de causa. A mi el que em sorprèn de tot el que diu la Mariona i que ella mateixa ha fet un dèficit d'entrades en el tema de la manca de planificació. És a dir, estem amb un projecte de manca de planificació d'un àmbit que la demografia ens deia fa... No, tu mateixa estàs dient, d'aquí 30 anys no, l'expectativa de vida seria pels 90-95 anys, per tant hem de pensar que hem de planificar aquests 30-35 anys. A mi el que em sorprèn és que estiguem en una societat, no parlo de l'Ajuntament ni parlo de Catalunya en general, on el concepte de la planificació és un concepte molt, molt de llibre, no? Molt de bibliografia, s'ha de planificar, s'ha de buscar el sistema d'informació, s'ha de fer, no? Però a la pràctica no ho fem, no? I això passa... amb les residències, passa amb els professionals sanitaris, per exemple, que bueno, ningú... Aquest no? És un altre. Sí, sí. Moltíssimes coses. Em sorprèn molt que aquest concepte de planificació sàpiguen que vindrà el lobo, vindrà el lobo, vindrà el lobo, i bé,
i no estiguem preparats per donar resposta adequada a les demandes, ni present ni de futur. Primera consideració. I la segona, que estic totalment d'acord, és el fet que residències, el model ha de ser totalment diferent. És a dir, l'expectativa de les persones que jubilen actualment no són les expectatives de les persones que jubilaven fa 30 anys enrere. No? La societat actual no té les mateixes demandes que tenia fa 30 anys enrere. Possiblement sí que s'hagi de trossejar, no?, aquest aspecte determinat, segona qüestió. I la tercera, jo crec que les famílies que volen cuidar a les seves els seus pares, mares, avis a casa, no ho tenen gens fàcil, no. Perquè no tenen possiblement cap mena de suport o d'ajuda, no parlo només econòmic, perquè no és tot la part econòmica, com mobilitzes una persona gran, com l'alimentes en un moment determinat, com fas la higiene en un moment determinat, no? I fins i tot aquesta claudicació moltes vegades les famílies fa que acabin, no?, institucionalitzant persones que ni elles volen institucionalitzar-se ni els familiars que s'hi han volgut institucionalitzar-se. No? Per tant, jo crec que hi ha com tres potes que crec que s'hauria d'abordar des d'un punt de vista de conjunt. No? Aquest concepte de la planificació en primer lloc, aquesta revisió de quina és la demanda que hauríem de tenir a nivell de futur i que ens trobarem nosaltres dintre de relativament pocs anys. No? I en tercer lloc, què passa amb aquelles famílies que no volen institucionalitzar la seva gent i la volen cuidar a casa. Jo puc parlar del tercer apartat, que a més som experiència pilot de Catalunya, sí, i el Vivir Mejor en Casa, sí, és un projecte que és preciós i que jo us convido que algun dia, doncs, el puguem explicar una mica. No s'ha acabat encara, ens queden uns quants mesos, per tant. La Societat Espanyola de Geriatria i Gerontologia va fer un projecte de desinstitucionalització i va agafar Catalunya, que va ser Reus i Manresa, en aquest cas per fer atenció domiciliària, per augmentar les hores de l'atenció domiciliària i formar les seves famílies, que això és impressionant, i desinstitucionalitzar gent de residències, és a dir, ha tret gent de les residències que han tornat a casa, sí? A Navarra. I ho ha fet a Navarra perquè allà sí que totes les residències són del sistema públic. I, per tant, no hi havia les resistències de l'empresa privada a dir me quedo sin la plaza, no? Sinó que en realitat, doncs, les persones que volien tornar a casa, doncs, podien anar-hi sense traves. Han aconseguit desinstitucionalitzar 4 o 5 persones, no gaires, en pensar en desinstitucionalitzar més. Però aquí sí que hem tingut la possibilitat d'agafar 30 persones que han tingut 3 hores diàries de SAT, més formació a les famílies, més acompanyament, durant 18 mesos, i 30 a qui no se'ls ha fet aquesta intervenció. Per tant, tenim 60 persones en un estudi clínic, a més, per la Fundació Salut i Envelliment. Però aquestes persones ja han estan marxat, aquí a Manresa. Però ja han sortit de la residència, ja han tornat a casa? No. Aquests estaven a casa seva. Vale. I estaven amb famílies que els volen cuidar, però que necessitaven més hores de cuidador, perquè si no haguessin tingut més hores, haurien anat a la residència. Aquestes persones han marxat de casa seva? No, això a Navarra. No, a Navarra. Aquí Navarra. Viuen a casa seva? Aquí viuen a casa seva. Sí. I tenien SAT, grau 2, grau 3. I el que hem fet ha sigut ampliar les hores de SAT. Sí? Ampliar 3 hores diàries. 3 hores diàries és moltíssim. I, a més, hem format els seus familiars. Inclús hi ha algunes famílies que han dit no necessitem més SAT. O sigui, 3 hores diàries és com el tope, no? Perquè també interfereix a la teva vida tenir una persona... No? Hem format els professionals, hem format els familiars, hem fet un procés d'acompanyament i s'ha estudiat els que han tingut aquesta atenció i els que no l'han tingut. Sí? I sobretot el que estem fent és detectar institucionalització, si van o no a la residència. 0 persones han anat a la residència en 18 mesos. Quantes han anat a l'hospital? Molt poques, comparat amb l'altre grup, molt poques han anat a l'hospital. I quina és la satisfacció de les persones i de les seves famílies? Altíssima. Per tant, què ens està dient això? Que la gent que vol cuidar la seva gent a casa, el que necessita és més cobertura i més formació. I això és molt més barat que construir una residència. I m'ha sumat. I més humà. I és el que vol la gent, en realitat. Clar. El que passa que, a veure, hi ha gent que l'edat té que veure, naturalment, perquè ens anem deteriorant, això ja se sap. Però hi ha gent que és bastant jove encara, però com Alzheimer o malalties, que, sap, vull dir que no, hi ha gent que no pot estar a casa. Sí, sí. No pot estar a casa perquè,
Pues perquè si la família, per molt carinyo que les tingui i tal, doncs no saben com ni siquiera fer el llit, no los poden agafar quan s'aixequen, lo dels medicaments, les hores, tot això, doncs hi ha gent que indudablement té d'estar a les residències. Està clar. Mentre estan bé, i sobretot psicològicament i mentalment i que tal, pues molt bé això, que precisament això ho tenim d'informar tot molt bé, perquè, bueno, és la retaïla sempre de tothom que diu, pues no s'expliquen bé, pues perquè nosaltres d'això i de tot el que és social, doncs no ens enterem, doncs ningú s'assabenta d'això, bueno, clar, si no llegeixes cap diari, ni poses cap tele, ni demanes, ni saps els números que pots trucar a l'Ajuntament, pues esclar que no se n'assaben tant de res. Per això dic, el tema és un tema que té molts arrets, sí. Això. No, però, Xus, és veritat això que dius, de que moltes vegades, i des de... Ara critiquen l'Ajuntament. Sí. Ja li pots explicar a l'alcalde que ho critiquen. Ah, d'acord. No, amb el sentit de que moltes vegades es posa l'accent, doncs, amb obres que s'estan fent, amb temes, potser molt de cara a la galeria, per dir-ho d'una manera, que està molt bé parlar del Museu del Barroc i que està molt bé parlar de les obres que es faran. Però que aquests temes de serveis socials són els que particularment interessen a totes les famílies. Els més propers. Jo crec que són els més importants a l'hora de fer una divulgació a través dels mitjans de comunicació. Que tots són interessants i importants i s'han d'explicar, però aquests són els que la gent es troben desvalguts i que moltes vegades diuen, uf, si me n'he d'anar allà a serveis socials, què hauré de fer? 3 hores de cua perquè m'expliquin alguna cosa? No. Mira, no es fan cues. No, el mandat anterior, segur. Això... Sí, home, va, perdona, un moment. Jo us explico gent, una cosa que hem fet. No, només això. Hi ha gent que a mi em fastidia molt, perquè també conec molts casos, que les molesta tenir gent a casa. Bueno, que les molesta molt, que són antitenir gent a casa. Una simple senyora, a lo mejor, pues per cuidar, per fer, per estar... Bueno, és que el vincle és important. Oye, és important. Sí, perdona. Hem parlat, Toni, que no deixem parlar. No, només vull contestar-vos una cosa que és molt important, perquè a més, amb el pla d'envelliment i dependència que vam fer, que el vam signar també amb agents socials i així, hi havia fer un vídeo divulgatiu de tots els serveis per les persones grans, que és un vídeo que vam fer l'any passat, però que el vam passar per xarxes i que el podem tornar a passar i que sempre que el vulgueu el podem tenir. I després nosaltres tenim una persona que és informadora dels serveis de la dependència, que es diu Pilar. I la Pilar és la nostra comercial. Comercial de serveis socials. En diem així, jo li dic així perquè... I el que fa és anar a les associacions de veïns, anar a les entitats, anar a tots els grups que li demanen. Tant és així que ens ha augmentat en 400 les valoracions de dependència aquest any en els nivells normals. Nosaltres teníem uns números. I aquest any hem tingut moltíssima més demanda perquè hem anat a buscar-la. Hem anat al Xup, hem anat a la Balconada, hem anat a la Mion, hem anat a Poble Nou, hem anat a gairebé tots els llocs a explicar, però fins al punt que al principi la Vilà anava i explicava què era la dependència, quins eren els serveis i tot. Ara ja hi va amb l'ordinador i amb els papers, i el que fa és ja fer tràmits. Per què? Perquè aquesta primera entrevista prèvia ja la puguin tenir. I a més, l'any, el mandat passat, el que vam fer també va ser unificar tots els serveis de dependència a l'Ateneu. Per tant, hi ha una sola porta d'entrada. Si una persona gran necessita algun servei de dependència, pot anar a l'Ateneu o al CAP, a primària, i allà li tramitaran tots els papers. I això és molt important perquè no maregem a la gent. A la gent la fem anar a un lloc. I aquest lloc, el dia que la citin, aquell dia podrà fer tot el tràmit sencer. I fins que no la valorin, en un dia ho haurà tingut. Llavors la vindran a valorar a casa seva i després li tramitaran el grau. És veritat que anem tard, la Generalitat ha intentat accelerar i ara anem una mica millor, però entre 3 i 6 mesos a fer la valoració de la dependència. Per això és tan important planificar. És important que quan ja comencem a tenir dubtes sobre si podríem tenir algun grau de dependència, ja comencem a tramitar els papers. No, estic d'acord i dono fe de lo que diu la Mariona, perquè formo part del plenari de la gent gran i tota la informació que ha anat donant allà s'ha donat i, per tant, hi ha gent de Manresa, de les diferents entitats que coneixen el programa. Jo diria que accepto el que deia el Valentí. Em sap molt greu que des de la Generalitat no se planifiqui.
va haver una època que no se planificaven escoles, fins que van planificar i van fer el mapa escolar, sabien quin centre, en quin lloc se tenia que fer. I tenien que haver una falta de previsió en fer el mateix, no? Fem una planificació, perquè aquesta gent, quan arriben a una edat, què farem? I un altre, em sembla que hem de fer pedagogia, que estic d'acord. I és que hem de treure la mentalització de la gent i me'n vaig a una residència. Ara, perquè és una manera que la família, que pot, de vegades la que no podia dir has arribat un moment que no és meu, ahí te queda, que jo me'n vaig. I no és el sistema. Estic completament d'acord que no és el sistema. Esa macro residència francesa que està aquí a Manresa, que no s'ha posat en marxa, això no ens serveix. Això podrà sortir d'un apuro en un moment de manera que digui concierten unes quantes places per sortir de l'apuro. Però jo crec que l'aposta ha de ser-hi per un altre model. Model d'ajuda i a casa. Per què? Perquè la gent cada vegada, afortunadament, estem vivint més temps. I com deia el Valentí, no és el mateix la gent de la que anava en una residència abans, que ara a mi me diu que me volen ficar en una residència i dic, oi, també m'ha vist matat. Tirem-nos a veure. M'ha vist matat, no? Perquè, vull dir, se va canviant el panorama. Per tant, crec que hem de començar a ensenyar, a fer la pedagogia, de que hi ha un altre model que podrien funcionar molt més bé i donant sortida a això. I això és difícil, és molt difícil, perquè també hi ha un problema, i és el problema de treball. Clar, abans la gent no treballava. Què passava? Quan una noia se jove se quedava a casa dels pares, normalment de casa de la filla, normalment. I la filla és la que se cuidava. O la jove. Perquè els fills, no sé, però els fills no se cuidaven, I no dic bèstiament el proverbio que havia en Andalusia, perquè és molt fort per a dir-lo públicament, però quan s'acabi el micròfon o lo passaré. Per aquest sistema. Però ja vull dir que no, hem de mentalitzar. I després un toc a les famílies. Cuidado, teniu una responsabilitat. Igual que a l'escola, moltes vegades jo lo deia, me porto los nanos a col·legi i aquí los teniu per educar. No, l'educació no se deixa. L'educació forma part tot. Per tant, ha d'haver un compromís i formar a la gent que també han de col·laborar en lo que pugui i de la manera que pugui quan una persona és gran i va a un lloc, on sigui d'aquest. Hem de comprometre. Vull dir que hi ha una feina... De totes maneres, aquí vull trencar una llança per les residències, perquè jo ja us he dit que he estat treballant molts anys en residències i no he vist famílies desvinculades, n'he vist molt poques. Les famílies es desviuen pels seus familiars. N'hi ha que venen a donar-los el dinar, a l'esmorzar, el dinar i el sopar. N'hi ha que s'estan amb ells fins a les 10 del vespre. N'hi ha que se'ls emporten a passejar i a fer la Coca-Cola. Les famílies estan vinculades als centres. Els centres fa molts anys que estan oberts a les famílies i a l'hora de sopar et pots trobar molts familiars. També és veritat que parlem en general amb poc coneixement, no? No sabem com serà la residència d'Orpea, no ho sabem. Bueno, ara té un altre nom. No sabem com es gestionarà, no ho sabem. Llavors, estem pressuposant que serà una mala atenció, però no ho sabem si serà bona o dolenta. Hi ha moltes residències on es treballa molt bé i on es cuida molt bé a les persones grans i són privades, però i n'hi ha que són públiques que no ho sé, que van patir molt durant la pandèmia, per exemple, no? També és veritat que hi ha una cosa que se'n diuen PEPs. Val? Les PEPs és una cosa que es va inventar la Generalitat, que és la prestació econòmica vinculada, que és, com que una residència privada val molts diners, val més de 2.000 euros, doncs nosaltres, si tens el grau de dependència, mentre t'esperes a tenir plaça, et paguen una part de la plaça. Fins fa poc et pagaven 700 euros, per tant et quedaven com 1.400 a pagar. Ara et paguen 1.400. Per tant, la plaça de residència et costa el mateix que la pública, perquè la pública també val diners. Per tant, el que hem aconseguit és, potser no s'han concertat més places perquè no hi havia la planificació, però sí que hi ha moltes més PEPs i les PEPs estan molt més ben pagades. Per tant, ara la gent es pot permetre una residència privada i això és important que la gent ho sàpiga perquè vinguin a demanar-nos si realment estan en un moment de quasi bé claudicació, que la família no pot...
hi ha places no, que s'han de donar. Ara, la planificació és necessària absolutament. És més, jo he arribat a dir i a escriure, a més formo part d'una comissió d'experts sobre temes d'envelliment i sobre la cartera de serveis, i jo els hi deia l'altre dia, és que em sembla increïble que deixem construir una residència sense abans saber quantes places necessita el municipi. És que no s'hauria de deixar construir res si no és necessari, i s'hauria d'incentivar. Hi ha una comarca que no cal que... Bueno, segurament... Hi ha una comarca que necessitava 3 places de concertades i que en va construir 240. I és la comarca amb més places de residència del país. I és Guissona. Guissona és el municipi que té més places de residència ara mateix. Públiques, concertades... Privades, en vies de concertació. Però sempre és aquest el model. Primer ho fem privat i després ho concertem. Valentí. Em dóna la sensació que també amb el tema de la gent gran i el tema dels serveis socials, el tema de la demanda que hem fet en l'àmbit públic, ha passat com una mica d'efecte pèndol, no? M'agafo una mica l'última aportació del Toni, no? És a dir, jo penso que hi ha un concepte de corresponsabilitat. Mm. L'àmbit públic té la responsabilitat de fer un paper determinat d'ajuda, d'acompanyament, de suport, etc. Però les famílies també. No? I en un moment determinat de l'evolució, sigui l'àmbit educatiu, sigui l'àmbit de la gent gran, sigui a qualsevol àmbit... descentralitzat aquesta responsabilitat, no? És a dir, si a les anys 60, 70 o 80, pel que sigui socialment, pel que deia molt bé el Toni, les famílies entomaven amb molta responsabilitat la cura de la seva gent gran, pel que sigui, per l'evolució de l'àmbit de l'oferta i la demanda laboral, pel canvi sociodemogràfic, pel que sigui, hem anat traslladant a l'àmbit públic la responsabilitat de la cura, no? I moltes vegades, encara que sí que els van a donar de menjar i tal, però hem pensat, no, quan sigui gran, a la residència, no? I era una certa... No? I jo crec que hem de recuperar una mica aquest espai també, de dir, home, hem de ser capaços d'entendre que la gent gran, no?, a casa, doncs, com a casa enlloc, i per tant, si tenim programes d'aquest tipus, no?, que ens donen 3 hores, 4 hores, 2 hores de suport, que puguin permetre'ns el luxe de cuidar la gent que estimem a casa, i entomem aquest concepte de la corresponsabilitat. I jo crec que aquí hem de tornar-hi una mica en aquesta línia. Igual que abans, els pares ens portaven a col·le i hi havia una corresponsabilitat educativa entre els mestres i les famílies, no? A un moment determinat això es perd, no? I la responsabilitat educativa, no?, es trasllada moltes vegades al mestre i s'oblida que les parts, no?, de representativitat que tenen els pares, no? Jo penso que hem de recuperar tot aquell abans i després. I hem de recuperar una altra cosa, que l'Anna Freixas ho deia l'altre dia, ella ha escrit el llibre Soy vieja i la vam portar perquè un col·lectiu de dones que s'ha creat, que es diu Cap a la fi, ens va demanar que la portéssim. Jo sempre dic que la regidoria de persones grans la fan les persones grans, per tant, allò que demanen és el que intentem fer. A més, estem fent coses molt interessants. I ella diu, a mi els meus fills no tenen per què limitar la meva vida. Soc una persona adulta, soc vella, però soc adulta i encara puc fer moltes coses. Per tant, per amor o per protegir, els fills de vegades no deixen els pares prendre moltes decisions, no? Llavors, si hi ha problemes de deteriorament cognitiu o dependències severes, és un altre tema. Però si no, si jo tinc 85 anys i el cap ben clar, no puc triar com vull viure la meva vida. Clar que puc triar. No? I també hem de fer pedagogia amb els fills. No, és que el respecte... Sí. No? Ja ho sé que en realitat m'estàs protegint perquè m'estimes. No? I en realitat és un acte d'amor protegir els pares. Però és que els pares ja es protegeixen ells mateixos, si estan bé, no? I acompanyar-los i... I comença molt aviat això, els fills. Però això que diu la Marina... Sí, no tardis. Escolta'm, hago lo que quiero. Si no, fíjate, ja me diràs, tampoc em toca molt això, però és que són molt acostumats. Com molt... Sí. Però tenim una anècdota d'això que diu la Mariona. Quan un dels primers viatges que vam fer a Xile, vam estar amb una senyora de 85-86 anys, que era una presidenta d'una fundació d'atenció a la gent gran. I ens va convidar a dinar, i a l'hora del dinar va dir que ella i les seves amigues havien fet un club de defensa dels fills. Una associació en defensa dels fills. Ah, sí? Per defensar-se elles dels seus fills.
I amb aquest argument mateix que deia la Mariona, de dir, vostè pensa que jo tinc 85 anys amb una trajectòria acadèmica, bueno, senyora... Clar, clar. Diu, i el meu fill m'ha de dir si puc menjar una cosa, si he de prendre la pastilla, si no he de... Doncs un cop al mes, vosaltres, marxem fora dels fills per fer el que ens vingui de gust. Bueno, era una mica d'anècdota, però una mica en aquesta línia, de dir, hosti, si les persones tenen la capacitat de prendre decisions, no? La intromissió dels fills, encara que sigui en base a estima, ha de ser que la gent també circuli, no? Mm. I també hem d'aprendre una miqueta amb aquest. I explicaves també que les persones grans estan escrivint, què estan escrivint? Ah, estem fent el... Bueno, ell és un dels, de les persones que estan a una comissió, a dues? En una. En una. Hi ha comunicació, perquè pensava que la gent... el pla d'envelliment... Has de posar... Això, que s'ha de parlar més dels temes que afecten a la, doncs, a la gent. Per això vaig triar aquesta comissió. El pla d'envelliment que hem de fer, ja tenim el pla de dependència, que és per persones dependents, que l'incorporarem, però hem de fer el pla d'envelliment quilòmetre zero, que es diu. Llavors, aquest pla d'envelliment té quatre parts i s'han generat quatre comissions i l'està escrivint les persones grans en primera persona i per tant l'estan reflexionant elles, perquè realment el Consell de Persones Grans hi ha gent amb un currículum professional i amb unes trajectòries impressionants, que han llegit molt, que tenen les coses molt clares i que nosaltres tècnicament el que fem és acompanyar-los, escriure coses si calen, posar una mica de teoria, però ells seran els que decidiran quines són les accions que farem conjuntament. I de moment, quines són les accions que apunten? Bueno, vam fer el primer esborrany. Hi ha el primer... La primera part és el valor de les persones grans en primera persona, per tant és la reclamar, no? La Carme Carrió diu la revolta de la generació dels cabells blancs. I és explicar qui som les persones grans, com volem viure, com ens veiem a nosaltres mateixos i per tant com ens expliquem. El segon té molt a veure amb els àmbits de persones grans, l'accés a la salut, l'accés a l'habitatge, al lleure, a l'espai públic, a l'accessibilitat, i aquí hi haurà tot d'actuacions que tenen molt a veure amb quan teníem el Pla de Ciutats Amigues de les Persones Grans i veure com la ciutat és accessible a nosaltres i als serveis també. El tercer parla de discriminacions de les persones grans i aquí ens estem centrant en l'edatisme, en la discriminació dels bancs, en la bretxa digital, en totes les discriminacions que viuen les persones velles o grans. I l'últim parlem de les transicions. Volem posar molt èmfasi en les tres transicions, que són la jubilació, la dependència i la mort. I aquí estem fent reflexions sobre quines són les actuacions que s'han de fer quan ens jubilem, que és planificar l'envelliment, i aquí tindrem el suport d'una persona que ens està fent un projecte de formació i així. La dependència, que tenim ja tot el pla de dependència, places residencials, habitatges amb serveis, millora del SAT, tot això són els serveis. I tot el que té a veure amb reflexionar sobre preparar-nos per morir, lo d'estar ben informats pel dret a morir dignament, i aquí hi ha un col·lectiu que es diu Cap a la Fi, que també ens està donant suport per fer coses, hi ha Memora que està participant, i tenim la gent molt motivada, i jo crec que sortirà bé. I els metges i infermeres, algú els ha explicat que la gent gran no són nens petits, que s'ha de tractar com a persones adultes? I no, carinyo doncs, per aquí, carinyo per allà. Doncs, això és edatisme. Hola, carinyo, que guapo estàs avui. Això és edatisme, i això és una de les coses que... Ai, a qui li agrada, que li diguin carinyo i guapo i això. Ah, bueno, hi ha de tot, Hi ha de tot. Sí, sí. Sí? Bueno, hi ha d'haver-hi de tot, òbviament. Sí, sí, normal. Sí, sí. Jo prefereixo l'altre, no? Què? No, dic que jo prefereixo l'altre. Jo també, no, però... No corre mal l'edatisme aquest famós de... És que una persona gran, el que tu deies, a veure, qui és el president d'Estats Units? Quants anys té el Joe Biden? Home, 80 i molts, no? Dos o tres. 80 i bastants. I es torna a presentar com a president dels Estats Units. I fixa-t'hi que, curiosament, on l'han atacat més no és amb el que fa o el que surt del Congrés, les lleis, etc. No, amb temes d'edatisme. Que si no té memòria, que si s'ha oblidat d'això, que si... És amb el que han atacat més, sobretot el Donald Trump, és amb el que ha incidit, que té 4 anys menys, tampoc. No, és que... sí. No, és que li falta un bull ja del néixer. El Víctor Prat va fer una xerrada en l'última setmana d'envelliment del Dia Mundial de l'Envelliment, a la Plataforma en Defensa de les Pensions Públiques i els Drets de la Gent Gran, crec que ho he dit bé, van fer una xerrada i el Víctor Prat va fer una xerrada sobre els mitjans de comunicació i com tracten a les persones, com tracten a les persones grans els mitjans de comunicació. I deia, jo volia que posessin que sóc vell,
i tothom van fer 30.000 eufemismes per substituir la paraula vell, i jo anava a dir, no, és que sóc vell. Ja, clar, clar. I realment els titulars eren, si tu mires des de la perspectiva de l'edatisme, eren bastant, bastant insultants, no? Perquè cap a les persones grans, sí, perquè les tractaven com si fossin... Perquè jo crec que l'efecte pèndol aquest tontos que dèiem abans, eh? El tema de la gent gran és un element periodatiu d'un cicle vital, no? Que tindria que ser normalitzat. Jo crec que hem de tornar a aquesta normalització. L'efecte pèndol aquest que dèiem abans de l'àmbit social, no? També s'ha de ser conscient un sempre de l'edat que té, perquè a vegades dius, com se li ha ocorregut això? Perquè, això també és veritat. A veure... La veritat és que... És que tots... Té un nom, això, no? Té, té un nom, no? La gent que no vol envellir, que bueno, sí, Peter Pan. Los Peter Pan. Los Peter Pan. Hi havia... Com era el concepte? És que no me'l vaig aprendre. L'adolescenyores, la... com era com un matxembrat era entre adolescència i etapa sènior, sí, no? Sí, sí, sí. Que també, pues, bueno, pues, has de ser conscient i també la persona no s'ha de treure anys i avergonyir-se de l'edat que té, perquè això també no sap si és que està molt ben conservada, no sap si és una jove vegetada, o clar, diu, o si és... Clar, és una iaiona jove. O si és una jove vegetada o una vieja que vol ser com un adolescent. Llavors, totes aquestes coses sí que s'han de tenir en compte, també. Hi ha un lloc en Europa, em sembla que era en el nord, por ahí, cuando, que feien classes a los fills, le daven classes als fills grans, però grans, de... mentre treballava i tot això, de 40, 50, 60, tot això, perquè fossin conscients de que ahí tota la gent està en la residència ja des dels 60 o 65 anys, però que són, de com s'han de tractar els pares i que s'han d'anar a visitar, que no s'ha de desaparèixer un del mapa i anar per ahí, doncs, viatjant i d'allò i no veure els pares durant anys, a vegades, però també estava molt bé, perquè això sí que jo estava allí, llavors, i me lo van explicar. No? Em quedo amb aquest quilòmetre zero, que espero que, quan estigui ja redactat, ens ho vingueu a explicar. Per acabarem, Toni. Per acabareu, no se sap. Una mica lent, una mica lent. No, per allà al setembre o així, no, però, la idea. Toni, però ha sigut una sorpresa per a mi que forma part d'aquest any, que no formava, de les aportacions de la gent gran. Vull dir malgrat la crítica que en alguna cosa va fer, però hi ha aportacions que són fabuloses i la gent que formen part de diferent professions i d'això. Si no, zero, zero. Pues mira, un plaer. Igualment. Gràcies, Xus, gràcies, Toni, gràcies, Valentí. I has de venir més sovint. Clar, quan vulguis. Perquè la ciutadania agrada molt venir a parlar. Ja ho saps, a més, que m'encanta parlar. I ja sabeu que l'horari ha canviat, que ara no arribem a 3:45 de la tarda, sinó que a 10:00 de la nit hi ha 1:45 de la matinada. D'acord? Adéu-siau. Adéu.